Què tal, ladies and gentlemen? Mireu, anem a aprofitar per a fer este vídeo i comentar un poc detalls que m'haveu preguntat al voltant del llibre que hem publicat del Cavallet. Hola. Vol dir que, efectivament, hem fet un estudi perquè, sobretot, són moltes les imatges de finals del segle XIX, fotografies, on vam començar a detectar que en carrosses, com a peça d'atrezzo de fotografia, i fins i tot en l'aparició, apareixia el mateix cavallet. Era el mateix cavallet de l'aparició el dia de l'Alardo, el que tanca les festes de moros i cristians. I a partir d'ahir es van plantejar la pregunta des de quan estava en marxa aquest cavallet, des de quan s'utilitzava per a l'aparició, o quin podia ser l'origen d'aquesta imatge, no? I a nivell de fotografia ja no vam poder anar més enrere de 1886, 1885, ja no hi havia més fotografies, però sí que teníem la possibilitat de recurrir al carbono 14. Sempre en el carbono 14 n'hi ha un marge d'error, abans n'hi havia molt més marge d'error, per això sempre s'utilitzava en la prehistòria, però avui en dia les dates no és que siguin concretes, ni precises, ni exactes, però si envies dos mostres de part de tot aquest engranatge, per dir-ho d'alguna forma, perquè ahir n'hi ha de tot, ahir n'hi ha ferro, n'hi ha paper, n'hi ha cartró, n'hi ha madera, etc. Doncs bé, envies dos mostres i ells fan un anàlisi objectiu de més o menys les probabilitats que n'hi ha. I les probabilitats, salta la sorpresa quan parla de que el més antic que detecta aquest anàlisi és de finals del segle XVII, i aquest rango des de finals del segle XVII fins a 1873 aproximadament, que és un 88% de probabilitat. Vol dir que en aquest rango de temps és quan es manegem, on estem, més o menys, correcte? I a partir d'ahir comencem també la investigació documental. No sols són les proves que aporta el carboni 14, sinó que se n'adonem que molta documentació, per desgràcia desapareguda, molts arxius d'Alcoi cremats en la Segona República, però que gràcies a que alguns investigadors ja havien tingut accés i ho van reproduir, sabem que a partir de l'any 1741 el corregidor don Luis de Costa i Quiroga fa un canvi en les festes de moros i cristians i proposa que les festes tinguin 3 dies. 3 dies de festes de moros i cristians, que és actualment les festes que tenim. I a partir d'ahir, ja en 1743, don Luis de Costa y Quiroga, que es veu que li molava mogolló les festes d'ací d'Alcoi, va dir al Alcoyanos, os voy a organizar un poco, psicológicamente os voy a preparar para la eternidad, ¿vale? Pues agarra i diu que organitza un juí de Dioclecià, que és l'emperador cristià que martiritza a Sant Jordi, ¿vale? Hola. Aleshores, aquest juí de Dioclecià contra Sant Jordi es fa en una estructura, tipus una carrossa, una carrossa on hi ha un cavall i una persona representa a Sant Jordi. Vol dir que ja n'hi ha algú ahí damunt d'aquest supuesto cavall. Este cavall sabem que està ben fet i és de bon gènere, és de bon material, perquè n'hi ha una foto que aguanta a 2 persones, ja que en la cola fa de contrafort, i també es van fer una sèrie de radiografies entre Juan Sirvent i Indalecio Carbonell, i van fer unes radiografies interiors i dista una estructura que no sols pot aguantar a aquestes 2 persones, a aquests 2 elefants, sinó que perfectament això pot aguantar el que siga. Vamos, vull dir que aguante el dia 24 d'abril a un xiquet en l'aparició és fum de canyot pel cavallet ixe, ¿vale? Vol dir que ja a mitjans del segle XVIII tenim documentació de que s'utilitza una plataforma, s'utilitza una estructura en un cavall i una persona que va damunt. A partir d'ahir penseu que n'hi ha també documentació de finals del segle XIX que parlen de que la Porta, Fernando Cabrera, creen una carrossa, el Círculo Industrial també crea una carrossa a principis del segle XX i sempre és el mateix cavallet, sempre. A més, és que es veu claríssim, no hi ha alternativa. L'únic cavallet que canvia realment és el que utilitza don Jorge Silvestre quan ell fa de Sant Jordiet, que hi ha 2 o 3 anys, que es veu que es van plantejar canviar-lo, etc., però sempre és el mateix cavallet. Què vol dir? Que nosaltres en este llibre el que hem fet és plasmar, estic fent-vos un poc de spoiler, tota la documentació i tot està ahí plasmat, està identificat,
I un llibre mai tanca una porta, un llibre obre portes i abre mentes, també. Vol dir que tota aquella persona que vulgui investigar o saber a ciència cierta de on és ixe cavallet o de quina època és, hola, buenas, pegant-se xerrades, pues perfectament este llibre el que fa és la letra A, pues que vulgui la letra B no n'hi ha cap problema. Vol dir que per les proves del carboni 14 i documentalment en fotografies fins on havem arribat o la poca documentació que ens arriba del segle XVIII o del XIX, pues és ixe, col·lega, és ixe. Que siga efectivament construït en 1600, que se n'anem tan arrere, pues no ho sé si pot arribar a ser tant. Que és el mateix que en totes aquestes imatges, etcètera. Sí, tio, és el mismo. És el mateix. Per què es va salvar de la crema de la Segona República? Perquè cal pensar que totes les imatges religioses d'Alcoi se'n van a fer la mar quan esclata la Segona República. De fet, el dia de antes de que esclate aquesta Segona República, la noche de la quema, etcètera, esglésies i patrimoni religiós i arxius, ala, tots quemaos. I el cavallet es va salvar perquè estava incomplet. El van cremar tots, el Sant Jordi xicotet, l'eqüestre, tots, a fer la mar. I el cavallet, com li faltava dalt el Sant Jordi, passa desapercebut com una simple peça d'atrezzo, com una peça poc interessant, que ningú diu, ai, doncs mira, hi ha un cavallet. Igual que quan vam anar les primeres voltes a veure-lo allí a la zona cero, que li dic jo, que és on es guarda l'enramada de les festes de moros i cristians. Pues estaba allí el caballet en un racó, el chaval, en plan, ahora me sacáis para la aparición, ahora me tiro otro año aquí metido, por desgracia tenemos la pandemia y no voy a salir, etcétera. Pues així s'ha tirat el col·lega 200 anys aproximadament. I sí, es gastava de peça d'atrezzo per a estudi, per a que la gent es fera fotos en eixe cavallet. Es gastava també per a omplir a 3 carrosses que es dissenyaven, etcétera. Entonces, pues bueno, imagineu-se totes les vicissitudes que ha passat este cavallet. I nosaltres simplement el que fem és apuntalar, aportar unes dates, una informació i obrim aquesta porta per a que tota aquella persona que vulgui seguir investigant no sols el cavallet, perquè gràcies a la informació que ens ha portat el cavallet també hem aconseguit saber informació del primer xiquet Sant Jordiet que es va representar en eixe cavallet i que va ser a instància de la Filars Realistes, Rafael Llorca, correcte? Que vos compartirem, si voleu, vos compartirem més informació d'este Rafael Llorca, que per sort o per desgràcia la seva vida va estar molt relacionada en les imatges. Va ser el primer Sant Jordi que es va representar en una fotografia d'estudi a finals del segle XIX muntant eixe cavallet, però que per desgràcia la seva vida es va veure truncada per defendre aquestes imatges religioses. Si voleu conèixer més informació d'este Rafael Llorca i d'algunes de les imatges que ell va voler salvar, poseu-me ací baix en comentaris i seguirem ampliant informació, cosetes simpàtiques que espero que vos agraden de les nostres festes i que vosaltres amablement així vos disposem. Queridos míos, visca Sant Jordi.